Dimecres és un dia per a fer un passeig per la història. Sí, en el nostre programa, en aquest cas, farem un recorregut molt especial per la Catedral de València, un lloc que alberga magnífic, extraordinari, artísticament i per descomptat a nivell religiós. Alberga, a més, relíquies i algun que altre misteri, com el Sant Calze, del que ja parlarem la setmana passada. Sí, però es quedaren coses en el tinter sobre la Santa Copa i, com estaves comentant, sobre més relíquies que descobrirem avui que alberga esta Catedral de València. El nostre guia en este passeig és, com sempre, com cada dimecres, Salva Raga, de l'editorial Vinatea. Benvingut de nou, Salva. Encantat així d'estar altra volta. Gran nit, esta nit, jo que eres tan valencianista, contra l'Ajax, Bueno, si estaguera així el gran Fast Will que tindria el corazón partido com Alejandro Sanz i que va ser el primer gran holandès que vingué a València per a fer eslàloms impossibles en el seu 1,90 m d'alçada i d'ensenyar-nos que altre futbol era possible. Bueno, després va vindre Johnny Rep i algun que altre, però és de veres el gran Wilkes. Avui tenim a Jasper Cillesen també enfrontar-se als seus excompanys. Bueno, però anem a lo que anem a les relíquies de la catedral. Del València a la Sant Calze, perquè per refrescar un poquet el que diguérem la passada setmana, Salva, ja parlarem del Sant Calze de la Catedral de València, que té totes les característiques per a ser l'autèntic. I testiuen destacats documents històrics i arqueològics, és el que comentarem. Efectivament, vàrem fer referència a aquest gran congrés sobre relíquies que es va celebrar en València i bàsicament jo pense que per a desterrar mitos, falses llegendes, llegendes artúriques que varen parlar, el que podem dir d'aquest element que nosaltres tenim en la capella del Sant Calze, sobretot de la part superior, és que aquest element tenim dades arqueològiques, dades de tradició, dades de la traçabilitat de l'objecte que poden afirmar que aquest objecte va poder estar perfectament en la taula de José de Arimatea celebrant la Pasqua Jueva en el temps on Jesucrist va ser crucificat. De veres que el Sant Calze arribar als nostres dies té molt de mèrit. Parlava, Salva, també de la peripècia que la Santa Copa ha anat fent al llarg de més de 2.000 anys, però parlant de peripècies, mireu la bona gent del poble que va custodiar i va amagar en temps de guerra la Santa Copa. En concret, la Copa se'n va anar, ara ens contarà l'aventura Salva, a Carlet, i va quedar amagada, no us ho perdeu, en un sofà, entre els molls d'un sofà. En fi, com és la història? Home, a Carlet i a tota la comunitat valenciana hi ha molta devoció, però el Calze, en fi, estava en perill, reconeguem-ho, no? Esta història és una història increïble, hiperbòlica i... Molt valenciana, si vols dir-ho. Bueno, i jo pense que ens donaria per a un congrés a soles ixa història. Tenim que viatjar en la ment al moment en el qual la Catedral de València és assaltada, és incendiada, aquell període en el qual els quintacolumnistes de València ja entenen que aquesta és una guerra total. La República havia ensenyat la pateta a principis dels anys 30 i pareixia que l'alçament nacional no era més que més de lo mismo i que, igual que a lo llarg dels anys 30 s'havien cremat convents i s'havien matat a sindicalistes per a soterrar-los en cunetes, pareixia que això era més de lo mismo. Però assistim segurament al període més trist de tota la història d'Espanya en el segle XX. I temples religiosos són assaltats. La Catedral de València se va perdre moltíssim de material artístic interessant, però si considerem que la Santa Copa és la relíquia més important de la cristiandat, necessitava una protecció superior. I un canonge de la catedral li entrega a una netejadora de la catedral o a una persona que viu en el carrer d'Avellanes, Sabina Suay, se dia esta xica, envoltat en un diari, allò que se pretenia salvar perquè tampoc se sabia quin va ser el nivell de destrucció de la seu valenciana. Ella se ho endú a la seva casa del carrer d'Avellanes i misteriosament la seva casa és retirada per part d'uns quintacolumnistes. Tenim la tremendíssima sort, i jo crec que tenim que fer un homenatge públic a un personatge que se diu José Pellicer Gandia. Este és un personatge tremendament desconegut, una persona que provenia d'una tradició revolucionària i libertària, un tio que parlava 4 idiomes, que parlava esperanto,
que provenia d'una família de rancio abolengo valenciana. S'abuelo havia sigut el fundador de les bodegas Gandia i propietari de la marca Castillo del Llíria. I ell és el que troba el Sant Calce baix de la tauleta de dormir de Sabina Suay. En el moment en què té allò en la mà i ho identifica, li diu a Sabina: jo te dic que tens una oportunitat per a traure això d'ací. No te garantisse que els següents que puguen vindre ací no agarren este objecte i acaben destruint-lo. I és entonces quan ella s'acongoja i se'n va a la casa del seu germà en el carrer de Bailén, precisament per aquest comentari que fes d'amagar ixe calce dins dels molls del tresillo que tenien, però és de veres que també ell se va assustar i és quan inicia el calce el viatge a Carlet. Este calce va estar emparedat entre dos parets durant tot el temps de la Guerra Civil. I ja quan se produeix la resolució del conflicte que tots coneguem, el calce és tret d'allí, és dut en professor a València. Sabem, a més, també que en Carlet s'han produït professons en honor al Sant Calce, precisament en homenatge a la seva estància que durant el període bèl·lic estigué allí. De fet, va eixir de la catedral, no?, en efecte, per a processionar, no? Efectivament. Tenim que tindre en compte que la catedral de València no deixa tres elements que isquen de la catedral. El Sant Calce, per supost, els golles que n'hi ha en la capella de Sant Francesc de Borja i el retaule renaixentista dels Hernandos de l'altar major, que a més sabem que té en la seva part interior l'escultura de la Mare de Déu de Portaceli. Aquests tres elements no se deixen per exposicions, etc. I el calce assoleix eixit en dues ocasions de la catedral. Quan se produeix la invasió napoleònica, perquè també se trau d'allí en destí a Mallorca i en destí a Alacant per a protegir-lo, i en temps de la Guerra Civil. Bueno, quan va vindre el papa va pegar un passejat també, però perquè el papa havia de consagrar... Sí, però parlem en períodes d'emergència. En períodes d'emergència, correcte. Bé, Salva, parlem d'altres calces, podríem dir d'alguna manera competidors del Sant Calce de València. Comencem amb aquesta fotografia, en este cas el conegut com el de Doña Urraca. Tenim que pensar que este ha sigut un objecte que les seues controvèrsies han produït que n'hi hagueren altres competidors que, basant-se en tradicions ancestrals o tradicions modernes, com és este cas, volgueren posar dubtes en el que coneguem del tema. Este cali de Doña Urraca és una filfa, perquè, a més, per acabar pronte, posar-li ja el còdic de barres a aquesta història, però, a més, una ciutat com Leó, que no necessitaria d'invencions d'aquest tipus per a... Escolta, Leó és una de les fites del camí francès de Santiago. És un lloc que León bien vale una misa o bien vale una visita. La catedral, la col·legiata de Sant Isidoro, però resulta que se trobem en una història exòtica fa poquets anys en la qual este calce, que és el calce de Doña Urraca, es comença a ser un candidat que se postula com el que està en l'últim sopar. Què és el que sabem d'aquest element? Un sultán de Dénia, Mustayid al-Dani, rep per part del sultán del Cairo, durant la dominació musulmana de València, la petició de que envie vaixells amb vívers i aliments al nord d'Àfrica perquè estan patint allí una tremenda sequera que està produint la desnutrició o malnutrició de la gent que viu allí. Anys després, el sultán del Cairo, Mustansir, envia a Dénia un vaixell ple de tesors, pedres precioses i un calce del qual n'hi ha una documentació en la Biblioteca del Cairo que fa referència a aquest objecte. El sultán de Dénia, que entén que per a la religió dels musulmans aquest objecte no té cap força simbòlica, i a més ell desitja tindre una relació de bona amistat amb el rei Fernando el Magno de León, la seva filla és Doña Urraca,
li regala este calce i durant molt de temps està depositat en la col·legiata de San Isidoro de León, que per cert San Isidoro va néixer en Sevilla i no en León, però la col·legiata la té allí perquè ell és bisbe de Leó. Molts anys després, quan se troba este document en el Cairo, en el que se diu que la tradició que n'hi havia allí era la d'atribuir-li a aquest calce l'estar en l'últim sopar, s'agarren a això, encara que aquest calce que hem vist anteriorment és un calce del segle XI romànic que òbviament i per tant no pogué estar en aquesta taula. Este és el Sacro Catino a Gènova. Este és Filfa també o així podem tindre un competidor, en fi, diguem, a l'altura del de València? Jo no sé si el terme filfa és un terme semànticament molt agressiu, però el que sí és de veres és que esta vaixella hexagonal que podria formar part de qualsevol vaixella per a escudellar, per cert, sabem que la Santa Justa i Rufina, que són les patrones de Manises, li se diuen les santes escudelleres, no tal marge. Pues bueno, esta copa hexagonal va ser duta per un militar que se deia Embríaco en l'any 1101 de la nostra era. Ell se'n va fer les creuades i ell du a la catedral de San Lorenzo de Gènova un element que, com vem, podria ser perfectíssimament un cendrer, però que li dona la tradició d'haver sigut aquell en el qual estagué la conversió del pa i del vi en l'últim sopar. La pròpia estructura i morfologia d'aquest element ens fa que s'allunyi molt de lo que és un calce. I a més, durant la invasió napoleònica d'Itàlia, se'n varen endur aquest element precisament per veure què era el que n'hi havia darrere, i en vez de ser un element d'esmeralda, es va trobar que era un element de vidre bufat, en el qual tant la datació com la pròpia matèria de la que està construït l'element inhabiliten absolutament aquesta qüestió. És de veres que la tradició immemorial en determinats llocs, en León no immemorial sinó recent, però en esta sí immemorial, al final acaben practicant allò de si no he vero he ben trobato. Però, com volem ser científics així en València en directe, tenim que dir que l'única candidata possible és la que tenim en la capella del Sant Calce. La que trau millor nota és la nostra, la que està a la Catedral de València, però a la Catedral de València hi ha més relíquies. Mireu que bonic, ara mirarem la foto, el relicari de la camisa del xiquet Jesús, que diuen que està cosida per la mateixa Verge. No me digues que no és bonico. És molt xulo. Si la Mare de Déu no cosia, en este cas, que haver cosit, i ja està, no? València és terra de relíquies, és terra de relicaris, i des de luego, aquest magnífic relicari que tenim en el Col·legi del Patriarca de Sant Joan de Ribera és de veres tots els divendres un lloc per a visitar, sobretot per la magnífica orfebreria que inclou i que protegeix moltes relíquies exòtiques. Està clar que la Catedral de València, i a més tenim un opúscul del segle XVIII en el qual se'ns parla de relíquies que avui els millennials se riurien, però és de veres que, encara que aquestes històries ens pareguen increïbles, han acabat sustentant aquesta devoció innocent de molta gent que anava a convents, que anava a esglésies, en tota la seva voluntat a veure l'os d'este sant o a veure part de la vestidura d'aquell altre per a venerar-la el dia del sant, etc. I això no feia mal a ningú. Així que anem a reivindicar aquesta innocència popular, però des de luego en aquesta capella de les relíquies que n'hi havia en la sacristia de la Catedral de València se trobem el cos d'algun xiquet dels que va perseguir Herodes, se trobem alguna pedra del portal de Belén, se trobem algun panyal del Jesuset, se trobem alguna camiseta de la Mare de Déu, se trobem una pinta on hi ha dos cabells que se diuen que són de la Verge Maria. Del portal de Belén, el tenim així a València. Inclús una xicoteta botelleta on apareix de secar
2 gotetes de la llet en la qual la Mare de Déu va amamantar al Jesuset Jesús. Serà bonic això. Entonces, jo no sé si bonico, segurament n'hi haurà molts espectadors que estiguen dient de què està parlant este extraterrestre, però el que sí és de veres és que parlant de la nostra memòria, parlant de tota la nostra història i la nostra tradició, tenim que posar la llum curteta a que això també forma part dels nostres somnis infantils. Bueno, la imatge ja la tenim ahí, sinó que anem a dedicar-li que siga uns minuts a altra relíquia imprescindible de la catedral. Què és això, Salva? Què seria València sense el seu patró, sense el seu màrtir romà, Sant Vicent Màrtir, Vincentius Hispanus, Vicente Levita, Vicente Màrtir? Con él empezó todo. Bueno, va ser la zona cero de la nostra història, i València se converteix en un lloc de peregrinació de gent de tota Europa, quan ja és gratis el peregrinar buscant els herois de la primitiva cristiandat en la figura de Vicent Màrtir. I este és el braç esquerre de Vicent Màrtir que el tenim ahí en la capella de la Resurrecció de la Catedral de València, que precisament està en la girola, és dir, en aquell passillet que per darrere tu pots pegar-li la volta a l'altar major de la catedral. Sols n'hi ha... Per cert, pegar-li la volta a la girola, ara que tu ho comentes, té relació amb el nounat fill xiquet, no sé si xiquet o xiqueta, de Rodrigo Moreno, que contaven l'anècdota l'altre dia a la ràdio, Carles Bosch i companyia, i es veu que la dona i el xicón van anar a fer la girola complint la valenciana tradició perquè el xiquet s'avançara a la situació que té Rodrigo, i és este partit de l'Ajax i la convocatòria de la selecció espanyola. Això és així, no? Tenim una magnífica escultura justetet enfront d'este braç esquerre de Sant Vicent Màrtir, que és la Mare de Déu de la Caïra o la Virgen del Coro. Mare de Déu de la Caïra. I n'hi ha una tradició en València que totes aquelles dones que estan en part, per a tindre un part segur i per a donar-li bons efluvis des d'abans de néixer al xiquet que tenen ahí en les entranyes, pues és una tradició valencianíssima, la de pegar 3 voltes al d'això. I de la seva dona. Disculpeu, estaves parlant de lo del braç del màrtir. Notes al margen perquè no se podem sostraure a lo realment important. A los xotos que són. Pues bueno, la mare... Este braç de Sant Vicent Màrtir, en l'època del Cid, va ser dut per un bisbe de València, obispo Teodobildo, que se n'anava en peregrinació a Terra Santa. Se'l va dur com a amulet, com a protecció. Ell, quan estava en Bari, va faltar, i durant moltíssims segles, aquest braç que se va quedar allí va passar des de Bari a Venècia, des de Venècia a la Basílica de la Sagrada Família en Pàdua, fins al 1948, que un italià molt entès en això de la geografia és l'estudi de la vida de los santos, pues se va donar compte de que aquest braç era del patró de València. Se va posar en contacte amb don Marcelino Olaechea, el bisbe de València. El Marcelino Olaechea li va encomanar al pare Vicent Castell que s'encarregara de fer-li un anàlisi a aquest braç en la Universitat de Pàdua per part de Giovanni Dogo, que acaba dient que aquest braç era d'un jove de 20 anys que s'havia calcinat fa 17 segles i que a més era d'una persona que no havia tingut un treball manual. Entonces, totes aquestes dades coincidien en el perfil del braç de Sant Vicent Màrtir, perquè un dels martiris que ell va patir en València va ser el martiri del foc, i este braç coincidia precisament científicament en allò que va poder-li passar a Vicent Màrtir. Quina és al final la història d'este braç? És dut en la fragata Sarmiento de Gamboa fins a la Catedral de València. Primer passa per Guadassuar, perquè és l'únic poble de la comunitat valenciana que té també com a patró a Sant Vicent Màrtir, i a bombo i platillo i en totes les bandes de cornetes de l'exèrcit espanyol desembarca la relíquia de Sant Vicent Màrtir per a ocupar el lloc en la capella de la Resurrecció, que és on la teniu avui en dia.
Històries de casa, històries de València, històries de la nostra història, companyia de Sal Barraga. Sense una nota, sense un apunt sobre de quina memòria. Tot ahí. És prodigiós. Dimecres que ve més. Gràcies per acompanyar-nos. Abraç fort. Gràcies.